Hola, benvinguts i benvingudes al Debat Obert. El ple municipal de dijous passat va estar presidit en bona mesura per l'Entesa, i és que hi van haver acords totals o parcials sobre diverses qüestions. Va ser també un ple en el que els temes directe o indirectament relacionats amb la crisi hi van ser ben presents, i és que la recessió es deixa notar en tots els àmbits. Una de les problemàtiques més sensibles és la de l'habitatge, tant pel que fa a les dificultats d'accés com a les dificultats de pagament de les quotes, ja siguin de lloguer o hipotecàries, com en els casos més crítics, els desnonaments. En aquest context, l'Ajuntament intenta buscar fórmules que mitiguin la gravetat de la situació, com per exemple la masoveria urbana. Evidentment, no serà una solució màgica per resoldre tots els problemes, però pot sumar-se a d'altres eines que ja s'estan plantejant, com ara el lloguer social o una normativa més humana pel que fa als desnonaments. Avui en parlarem de masoveria urbana i per extensió de la problemàtica de l'habitatge, i ho farem amb els nostres convidats, que són en primer lloc el senyor Amadeu Aguado, del Partit dels Socialistes de Catalunya, benvingut. El senyor Josep Rull, de Convergència i Unió, benvingut. Moltes gràcies. El senyor Gabriel Turmo, del Partit Popular de Catalunya, benvingut. Hola, què tal? I finalment el senyor Manel Pérez, d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa, benvingut també. Gràcies. Per aquelles persones que no sàpiguen ben bé què és això de la masoveria urbana, perquè no n'hem sentit a parlar gaire, què és? Com la podríem definir a grans trets, senyor Aguado? Bé, és un element antic, diguem-ne, una fórmula antiga de d'utilitzar un habitatge, no? Familiarment, doncs, l'havia viscut quan famílies, doncs, ocupaven les masies, diguem-ne, i doncs, en feien la cura d'aquell habitatge. Aleshores, la masoveria tenia un element que ara no té, que és la productivitat. Les masies estaven envoltades, doncs, de terrenys amb els quals tenien una productivitat, amb els quals, doncs, hi havia el contracte entre el masover i, diguem-ne, i l'amo, no? És com es deia aleshores. Establien aquestes quotes de pagament, de col·laboració i tal. Transportar la masoveria avui en dia en zona urbana, d'alguna manera, amb tot el que s'ha anat treballant, amb diferents elements i institucions els darrers mesos, doncs es fa, reporta escenaris diferents, no? D'alguna manera és això, no? Contribuir a que aquell habitatge, doncs, que en principi no fa cap ús, ni social ni rendible pel propietari, tingui en aquest cas això, un ús social, i que sigui rendible en quant al seu manteniment. És una fórmula difícil de trobar, és una de les fórmules que pot ajudar a pal·liar, doncs, aquesta carència de possibilitats a l'hora d'adquirir vivenda, i definitiva és això, és aquesta mirada enrere, curiosament en molts temes mirem enrere, i adequar-la en el present. També s'ha de dir una cosa, i també vull fer un esment, i abans vostè ho comentava, que és bo, i penso que donem una bona imatge als partits polítics en el ple, que amb aquells temes que són debilitats del moment, doncs ens posem d'acord. Vull dir, siguin d'on surtin les propostes, estiguin treballades o no, siguin, diguem-ne, afegides a les voluntats del govern, però penso que és bo donar aquesta visibilitat en temes tan importants en temps de crisi com és la vivenda. No, i deia això, la masoveria també s'hauria d'acompanyar, adequar, doncs, aquells lloguers, diguem-ne, assequibles, que també complirien potser aquesta funció que volem aconseguir amb la masoveria. És a dir, aquell lloguer assequible que permet al qui ocupa, al qui té la vivenda, al qui la té arrendada en aquest sentit, doncs li permet també mantenir-la, no? Vull dir, és trobar aquella frontera, i en aquest sentit també tornem enrere. Si comparem els lloguers que hi havia fa 50 anys, la gent que estàvem de lloguer, vèiem quines eren les quotes de lloguer. No eren ni molt menys unes quotes descompensades totalment amb la realitat adquisitiva de les persones. Eren lloguers totalment assumibles per qualsevol treballador. Mm-hmm. També seria una bona mirada enrere en aquest sentit, acompanyada de la mirada que fem cap a la masoveria. Senyor Rull, vostès també confien en les bondats de la masoveria urbana, no? Nosaltres vam presentar la proposta de resolució que finalment va ser pactada i consensuada per tots els grups municipals de l'Ajuntament. Aquí el que es tracta és de combinar diversos elements, no? Per una banda, la disponibilitat d'habitatge, generalment és habitatge antic, i el propietari no té els recursos suficients per rehabilitar-lo i per posar-lo en el mercat. Per tant, tenim un risc de degradació del parc d'habitatges. I per altra banda, tenim una necessitat absolutament intensa de poder accedir a l'habitatge en condicions dignes. La masoveria urbana és una combinació dels dos elements. Aquell que disposa d'un habitatge, que està en una situació de degradació, pacta amb el masover, per entendre'ns, que es compromet a rehabilitar aquell habitatge, per tant, a fer-hi les obres
necessàries per posar-lo al dia i a fer-ne un manteniment. Diguem-ne, l'intercanvi que hi ha és bàsicament aquest, no ha de pagar cap lloguer, no ha de pagar cap altra cosa que rehabilitar l'habitatge i mantenir-lo. Per tant, estem parlant de períodes relativament estesos, de 4, de 5, de 6 anys, justament per permetre que els dos elements, diguem-ne, puguin ser perfectament compensats. Per exemple, estem parlant de perfils de persones, els llocs on s'ha implantat, nosaltres vam estudiar molt el cas de Figueres, molt el cas de Reus, de persones, els masovers, persones que venen del món de la construcció. Per tant, tenen habilitat, tenen capacitat en aquest sentit, compren els materials i ells mateixos fan les obres. Hi ha molts elements en positiu. Per una banda, es posa en valor el parc d'habitatges, estem parlant d'habitatges antics, estem parlant d'habitatges a la zona del centre de Terrassa, dels barris d'aquella Terrassa de finals del segle XIX, principis del segle XX. A d'altres llocs, per exemple, Terrassa és una ciutat molt excepcional des d'aquesta perspectiva i en positiu, que el centre és el pulmó, diguem-ne, de la ciutat, però en canvi hi ha d'altres llocs, Lleida, Manresa, que els centres físics són les zones més degradades de la ciutat i potser aquesta figura encara hi té molt més impacte. El que es tracta és de plantejar-ho en aquests termes. També és una modalitat interessant per a la gent jove, i per tant aquest seria l'element bàsic, perquè hi acabo amb la reflexió que encetava Amadeu Aguado sobre, en determinats casos, gent que té un habitatge i que no el vol llogar. A vegades no el pot llogar per això que estem dient, perquè no té diners per rehabilitar-lo, a vegades perquè té por de diverses contingències. Té por que no es pagui el lloguer, té por que aquell habitatge quedi degradat, té por de diversos elements. I aquí sí que hi ha la figura d'intermediació per part del mateix Ajuntament i de la Generalitat de Catalunya, que en molts programes d'actuació el que fa és assumeix l'assegurança d'impagament, assumeix l'assegurança, diguem-ne, en cas que hi hagués una situació de desperfecte d'aquell habitatge. Per tant, el que hem d'aconseguir és, els habitatges hi són, a Terrassa els habitatges hi són, hi ha, en el parc d'habitatges hi ha un volum molt important d'habitatge buit, algun és de nova construcció, d'altre simplement no es posa ni en masoveria urbana ni en lloguer perquè no hi ha ni la confiança ni la disponibilitat, i d'altres, i que és una opció legítima, doncs algú que té aquella casa i la reserva per al fill o per a qualsevol altre familiar. Això hauria de ser molt excepcional, i per tant des dels poders públics hem de ser capaços d'activar, d'agilitar, de fer tot el possible perquè una part molt significativa d'aquest habitatge que està en aquests moments ociós es posi en el mercat, sigui de compra-venda, sigui de lloguer o sigui amb la fórmula aquesta, diguem-ne, innovadora, malgrat que antiga la seva concepció, que és la masoveria urbana. Senyor Turmo, vostès des del Partit Popular no ho acaben de veure clar. Quines són les seves principals reticències respecte d'aquesta fórmula? La nostra va ser una abstenció fonamentalment tècnica o formal, que això a vegades potser des de la vessant política, i em refereixo als representants d'altres formacions, doncs se'ns critica, però nosaltres, evidentment, quan valorem una acció o una actuació, ho fem des de totes les seves vessants. Vull dir, indubtablement és una proposta ben intencionada, ara n'hem fet explicació en grans trets en què consistiria, s'obliden afegir, potser sí que ho ha dit el senyor Aguado d'alguna manera, la complexitat que comporta la proposta plantejada, i el que nosaltres pensem és que en la situació actual i en les circumstàncies que ens trobem, amb moltes famílies i persones en dificultats per accedir a un habitatge, que calen són polítiques actives, directes, vull dir que tinguin un impacte immediat en el mercat immobiliari per facilitar aquest accés. Sobretot des d'una vessant de lloguer social, que també se n'ha fet referència, que nosaltres pensem que és on hauríem d'orientar els esforços de l'Ajuntament. Perquè aquí no en volia, que és una proposta que el que planteja és que l'Ajuntament intervingui en aquest procés. Llavors, nosaltres ens planteja dubtes d'una vessant, per una banda, aquesta intervenció de l'Ajuntament i perdre esforços cap a altres polítiques a favor de facilitar l'accés a l'habitatge, sobretot a través d'habitatges socials, de lloguers socials, que és el que nosaltres pensem que és on ens hauríem de centrar els esforços, i des de la vessant tècnico-jurídica, encara que pugui resultar més complexa, que la proposta no contempla. Feien referència a una banda que és una figura antiga, indubtablement és una figura pròpia, s'ha de dir així. Una altra qüestió és que després s'intenti modernitzar, però de l'àmbit rural, i el senyor Aguado ha fet una explicació, i penso que tothom té la imatge del masover, i entén molt bé el concepte del masover, doncs és traslladar-lo més o menys a l'àmbit urbà,
I situant-ho en l'àmbit urbà, en feia referència al senyor Rull, hi hauria com el que seria la seva contraprestació, que formaria part d'obres de reparació, de rehabilitació, que s'haurien de valorar com es corresponen, doncs, amb el preu o contraprestació per ocupar aquell habitatge. I, de fet, si es llegeixen la proposta, que això seria bastant pedagògic, es podrà comprovar que hi ha de la pròpia proposta, del propi contingut de la proposta, se'n desprèn la dificultat tècnico-normativa. Nosaltres, tant de bo funcioni, la nostra abstenció va ser des d'aquest punt de vista, una proposta ben intencionada, qualsevol plantejament que pugui servir, doncs, per facilitar l'accés d'habitatge i en aquests moments i sobretot als col·lectius, a les persones que més ho necessiten, doncs, no hi estarem en contra. L'únic que a vegades hi ha propostes que potser queden molt bé com a plantejament, de dir, masoveria urbana, d'aquí un any, doncs, potser, per exemple, en podríem parlar, perquè Sant Cugat, que fa molts anys ja que es va impulsar aquesta mesura, em sembla que tot just, em sembla que ha sigut recentment que s'ha començat a aplicar, si no ho teníem mal entès. Però, per tant, és una abstenció més formal. Pensem que els esforços de l'Ajuntament s'han de centrar en aquests moments amb el lloguer social i també amb les polítiques que es puguin dur a terme amb la Societat Municipal d'Habitatge, que prou complicada és la situació que tenim, i que temes tan complexos, doncs, potser deixar-los en mans del que seria la societat civil i que els esforços de l'Ajuntament es dediquessin allà on realment té capacitat per facilitar accés a l'habitatge. Recordem que, en tot cas, es tracta d'una experiència pilot que, si els resultats són positius i acompanyen, potser anirà acompanyada, doncs, d'una major difusió per veure si es pot generalitzar una mica més aquest model. Senyor Manuel Pérez, des d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida. Sí, la proposta pot ser nova, però portaven mesos treballant, en tot cas. El grup de Convergència i Unió acaba d'arrodonir el tema i situa, doncs, un posicionament en el ple i un posicionament polític per part de totes les forces. I dic que ja portaven mesos treballant, i treballant segurament, i per això, doncs, vostè deia ara el tema d'una experiència pilot, perquè és veritat, el senyor Tormó parlava de Sant Cugat, el senyor Ruth parlava de Figueres, de Reus, on no s'ha concretat. Per tant, la voluntat és, escolta, anem a desenvolupar una experiència pilot amb totes les complexitats, i està treballant amb la cambra de la propietat, anem a treballar amb els gremis de constructors, amb els gremis d'instal·ladors, o sigui, i anem a fer un mapa de possibles privats que vulguin entrar en el que representa aquesta figura. Figura que ja està contemplada amb la llei d'habitatge, potser no amb aquest nom, però figura que ja està contemplada. Per tant, aquestes reticències legals o tècnico-legals que comentava el senyor Turmo, doncs, haurien de difuminar-se o... No caldrien reformes normatives, doncs? No, perquè està contemplada. Està contemplada. Sí. Per tant, no, aquest no seria el problema. El problema és generar la confiança al propietari, i, en tot cas, jo crec que trobarien famílies o persones que podrien entrar en aquesta modalitat. Però el que sí que és cert és que això no soluciona el problema. Sí, el que sí que és cert és que, d'alguna manera, doncs, avaluarem el que representa aquest programa, aquesta actuació, experiència pilot, 1, 2, 3, 100 casos, és igual, no entraré. A partir d'aquí, doncs, farem la propaganda, i l'Ajuntament intentarà intermediar entre dos particulars, perquè no estem parlant d'un parc d'habitatge públic ni propi, no? Però el problema continua, el problema continuarà malauradament, no? Ho dic perquè, fent una mica d'històric del tema aquí, doncs, durant un temps, una dècada o potser més, doncs, hi ha hagut entitats financeres, doncs, que han facilitat l'accés a l'habitatge d'una manera, doncs, molt, molt, molt generosa, no? L'atur, la pèrdua de la feina, per tant, la incapacitat de poder arribar a cobrir i a complir amb el deute amb aquestes entitats financeres. I, sorpresa, les famílies descobreixen que, en la mesura, doncs, que tu no pots pagar, doncs, perds l'habitatge, però el teu deute continua. Per tant, acabes amb una situació molt precària, probablement, per la resta. Això ja ho podien saber quan signaven el contracte, també? No, sí, aquí es descobreix justament quan... I aquest és un dels plantejaments, i per tant aquí hi ha plataformes d'afectats per les hipoteques, hi ha iniciatives legislatives populars, doncs, que treballen per col·locar realment una solució al problema, que pot ser l'evasió, que pot ser la segona oportunitat, que pot ser, doncs, escolti'm, vostè no marxi del pis, vostè deixa vostè perd la propietat, o en tot cas el banc recupera la propietat i entren en un element de lloguer social. O sigui, aquestes són realment les fórmules que haurem d'abordar
amb totes les modificacions legislatives que pertoquin, no? O sigui, aquest és una actuació, un programa més, en el que volem, el que pretenem és que aflori part de l'habitatge que està desocupat, no? Però clar, al costat, què veu la ciutadania? Que aquí les ajudes econòmiques fonamentalment han anat als bancs, han anat a salvar els que han generat en bona mesura part d'aquest problema. I es desatén les famílies, que són, jo crec que després de l'atur, doncs un dels problemes, un dels drames socials més importants d'aquest país, no? I la masoveria urbana està bé, pot ser un bon titular, és un element més d'actuació, però jo crec que realment les solucions als problemes han de passar per unes altres vies, no? Senyor Aguado, troben receptivitat en les entitats financeres quan se'ls formulen determinades propostes per mitigar tota aquesta problemàtica? Bé, les sensibilitats de les entitats financeres són unes sensibilitats diferents de les sensibilitats, diguem-ne, socials en aquest aspecte, no? Jo, no obstant, el que voldria destacar és una mica, i estic d'acord amb el senyor Pérez, i aquí en aquesta exposició també li posaré les entitats financeres, que no, és un element més a tenir en compte, no? Vull dir, si nosaltres, quan parlem de masoveria, doncs, com deia abans, no? la més recent, la que més coneixem, potser l'única és la rural, i quan parlem de la masoveria rural estem parlant de masies, de cases pairals, i ens anem al segle XVI, la majoria de masies a Catalunya parteixen d'aquesta època, i és quan el propietari, doncs, utilitzant aquesta fórmula, diu, escolta, jo tinc unes terres, o he retocat la meva vida a un altre lloc, no puc mantenir això, doncs vostè es posa aquí, m'ho arregla, m'ho manté, a canvi d'una productivitat que donen les terres, el bestiar, etc. El que dèiem abans, i és veritat que hi ha hagut una involució, com deia el senyor Rull, és veritat que ciutats com Manresa, Lleida, doncs els centres han estat abandonats, la pròpia Barcelona antiga també ho va fer en el seu moment, però d'una altra forma. Jo conec particularment el cas de dos pobles, no diré el nom, de la Conca d'Enllà, en el qual doncs els va tocar una gran loteria fa uns anys i la gent va abandonar el que era el poble, diguem-ne, va construir habitatges totalment nous, amb una altra fórmula, i aquell poble doncs va posar en unes condicions de venda molt òptimes, no? Vull dir que era una altra solució. Per què ho dic això? Per situar cada cosa en el seu lloc. Què proposa la crisi actual? Proposa una sensibilitat major pels bancs, són aquells que en el seu moment doncs van contribuir doncs a inflar el preu de les coses, i que són aquells que han d'acceptar un fet fonamental en aquest nou escenari, que és la dació en pagament. La dació en pagament és una solució, és el primer pas per adequar el mercat, perquè aquest mercat sigui assequible tant amb lloguer com amb venda, perquè si les societats ho han sabut acompanyar des del segle XVI en diferents moments, redequant-se amb intervenció o no dels bancs, jo penso que ara, en aquest moment tan crític, que hi ha tanta acumulació de problemes de vivenda en aquest sentit, la sensibilitat ha de sortir per diversos llocs. La primera, la dació en pagament. La dació en pagament és una del pas, diguem-ne, que donaria d'entrada doncs a redequar el mercat, un mercat assequible, uns preus de lloguer social o no realment assequibles, una masoveria realment que fos de veritat, que realment ajudés aquella persona que té una propietat, una vivenda, i pel que sigui no la vol perdre, per estima familiar o que sigui, però que ajudés de veritat, no fos especulativa, no? Com no ho era abans, no? En definitiva, si anem eliminant l'especulació i, entre cometes, anem perdonant allò que realment no, potser no corresponia tenir-ho, doncs anirem apropat, no, al mercat de la vivenda, allà on li correspon. També hi ha veus que diuen que si es generalitzés la dació en pagament tampoc seria la panacea, en el sentit que és de suposar que les entitats financeres endurissin les concessions, les condicions per concedir una hipoteca. Sí, però en un altre mercat ja. Ens situaríem automàticament en un altre mercat en el qual els preus no serien els mateixos, no? Vull dir, és absurd, escolti, vull dir, podem trobar les explicacions tècniques, financeres, però és absurda la lògica que et diu que tu has adquirit un producte, una vivenda, i que l'estàs pagant, i al moment que portes 4 o 5 anys que no pots pagar-la, però que tu ja hi has destinat un diner teu, un esforç allà personal, no en tinguis prou en tornar allò que has comprat, sinó que a més encara tinguis deute. És absurd. Vull dir, la dació en pagament el que va és alliberar d'aquesta... D'acord que un contracte firmat que diu que sí,
Però és que tal com tenim la situació avui en dia, aquests contractes no ens obriran ni molt menys portes cap a solucionar temes tan importants. Al contrari, ens seguiran tancant portes i creant desconfiança encara més absoluta amb aquestes entitats financeres, que en el futur seria al revés. O sigui, dir, bueno, escolti, si vostè li perdono la desconfiança, però és que la desconfiança es vindrà igual, llavors siguem una mica més justos tots plegats. Mm-hmm. Sembla que el senyor Rull volia intervenir. No, aquesta contraindicació que vostè plantejava hi és, i per tant hem de fer un mix de diversos elements, perquè el que sí que pot plantejar-se és la dificultat d'accedir en el crèdit hipotecari, i que per tant que restringeixin molt les condicions i determinades famílies doncs simplement que vegin limitat la seva possibilitat d'accedir a un crèdit i per tant d'accedir a un habitatge. És una figura, diguem-ne, pròpia d'altres entorns en el qual la compra-venda és excepcional i el que és habitual és el lloguer. Terrassa som una ciutat que està agermanada amb diverses ciutats del món, no? Estem agermanats amb una ciutat sueca que es diu Örebro. I vam tenir la possibilitat amb els actes d'agermanament de poder-hi anar. Ens explicaven que allà el mercat de lloguer arriba pràcticament al 80%. És a dir, són països en què hi ha un nivell de mobilitat interna molt, molt ampli, amb mercat de lloguer molt potent, i per tant, diguem-ne, l'accés amb propietat a l'habitatge és molt menor, molt residual. I aquí és on la figura de la dació en pagament agafa molt valor, perquè és una figura, diguem-ne, des d'aquesta perspectiva, la compra-venda acaba sent residual. Nosaltres hem de buscar, diguem-ne, un paquet, un mix. Nosaltres ens hem inspirat molt a l'hora de fer les nostres propostes en el cas de França, que, i abans Manuel Pérez ho plantejava, que combina les dues coses, que és la dació en pagament combinat amb el que en diem la segona oportunitat. És a dir, el que no té sentit és el drama que tenim aquí, que no només no et serveix la garantia del bé immoble hipotecat per rescindir el crèdit hipotecari, sinó que a més et va perseguint durant la resta de la teva vida i ens aboca a determinades persones i determinades famílies a la marginalitat més absoluta, de gent que arriben a treballar en negre justament per esquivar la potència de persecució que té això. I el sistema de segona oportunitat, diguem-ne, que a França funciona, és això, és de posar uns determinats límits en aquestes obligacions personals. I per tant hem de ser capaços de combinar els dos elements per justament aquesta contraindicació, allò que plantejàvem de dir, compte, que si generalitzem la dació hipotecària, al final el que pot passar és que els bancs simplement no obrin l'aixeta. Però el que no entén absolutament ningú i que té un punt d'indecència és que a l'hora de fer front a aquesta crisi, els recursos més importants que estem dedicant als poders públics, i especialment l'Administració General de l'Estat, vagin a salvar entitats financeres, els responsables de les quals han tingut actuacions clarament negligents, i que hi hagi un espai amplíssim d'impunitat, que no hi hagi aquests recursos per polítiques socials, per reactivar l'economia productiva, i sí per salvar determinades entitats financeres amb uns marges amplícits d'impunitat. I això és el que la gent no entén. Els diners on són? Doncs els diners han anat a salvar Bankia. No? Aquest és el tema. I per tant aquí també s'hauria d'haver buscat un cert equilibri amb no deixar caure determinades entitats financeres, però evitar que es produeix una situació d'aquesta. Per què no caure determinades entitats financeres? Per evitar que aquells petits estalviadors quedin absolutament arrasats i que es pogués produir una situació similar al que va passar a Argentina al seu moment, aquesta del Corralito. No? Hem tendit a fer grans unificacions, i com que són ja tan grans aquestes entitats, té una part positiva, que és que les que t'aguanten, les ben gestionades, les ben sanejades, funcionen bé. Però les altres, i el cas de Bankia, és que són massa grans per deixar-les caure. I aquest ha sigut el problema. És a dir, hi havia un moment que Bankia era una cosa tan gegantina i afectava tants particulars i tantes empreses que no es podia deixar caure. Injecció extraordinària de diners i sentiment de perplexitat de molts ciutadans. És a dir, aquests diners que podien anar directament a les famílies, a les empreses, van evitar això, simplement que una entitat financera mal gestionada, amb determinats punts
presumptament de gestió negligent, al final es pugui salvar. I això és el que genera, si em permeten, ja sé que és políticament poc correcte, una mala llet molt fonamentada per part de la ciutadania, que no acaben tenint res. Hi ha dues paraules demanades, sí. Senyor Durmo, després senyor Manel Pérez. De manera molt breu, perquè sembla ser, bueno, es comença a apreciar la influència, i vull dir que tot el carinyo d'Esquerra Republicana en Convergència i Unió, almenys és la sensació, especialment amb la intervenció del senyor Rull i les seves afirmacions sobre polítiques adreçades d'una manera absolutament, semblava que ho expressava així, lleugera, a salvar bancs a canvi de res. Partim d'una situació molt complicada, d'una crisi que encara continua. Abans, quan li preguntava sobre la sensibilitat social de les entitats financeres, jo aquí traslladaria una opinió ja més personal meva, i és indiscutible que aquí la sensació és que la crisi, doncs, ha estat afectant a tots, i que tothom fa les seves aportacions per sortir d'aquesta situació, i que aquí no està passant, o sigui, aquí no està pagant efectes de la crisi són les entitats financeres o els bancs, i que això genera, doncs, indubtablement malestar social, però que és indubtable és que es necessita un sistema financer, i em preocupen determinades afirmacions que puguin anar enfocades a plantejaments, no vull dir àcrates o més propers a l'anarquisme, però que és indubtable que és necessari és indubtablement necessari un sistema financer i garantir, parlem en genèric, està parlant en genèric, però si pretén insinuar aquí, el que és fonamental és que es faciliti i es garanteixi l'accés al crèdit tant a emprenedors, autònoms, famílies, en totes les diferents vessants, doncs, per poder refer vides i negocis. Aquesta és la qüestió i la preocupació, però indubtablement han d'haver-hi, ens agradin més o menys, o tinguem més o menys simpatia amb elles, a entitats financeres, i necessitem que siguin entitats financeres sòlides precisament i ben gestionades. Doncs amb això és el que estaríem d'acord, però necessitem un sistema financer que sigui adequat a les circumstàncies, ben gestionat, i que no generi, doncs, les situacions que tots coneixem en alguns casos de diferents territoris. I d'altra banda, un altre vessant que també s'ha fet referència, fonamental, les reformes legislatives, i aquí penso que a vegades potser es voldria una velocitat o una altra velocitat en les mesures que s'impulsen, en aquest cas parlaré del govern del Partit Popular, però penso que s'han estat fent en aquest sentit reformes, s'ha avançat en qüestions relatives a la dació en pagament, s'ha posat ara en disposició tot un parc d'habitatges de lloguer social, doncs molt important, i el que cal és anar avançant. També ajuden, des d'altra vessant, els jutges, des de l'administració de justícia, en moltes de les resolucions que han dictat, sobretot en procediments hipotecaris, i que s'han posat al costat de la part feble, en aquest cas, i que jo, aquí ja ho dic, des d'una vessant més jurídica, doncs destaco, perquè a vegades les situacions són tan complexes i s'han produït amb circumstàncies tan complexes que el que cal són reformes i interpretacions diferents de les normatives. Senyor Pere? I jo no sé, m'agradaria la seva definició d'àcrata o no, però jo sí que crec que hi ha hagut una política d'insensibilitat i de no entendre el que realment estava passant al país per part de governs, i parlo en plural, no només parlo de l'actual govern. Vostè deia al començament, hi ha hagut receptivitat per part de les entitats financeres? Sí, d'agafar diner públic. D'agafar diner públic, salvem Bankia, el que sigui, i no donar resposta. O sigui, diner públic que servia per pagar els seus deutes amb altres bancs i per pressionar després a la pròpia administració pública, disparant primes de risc, etc. Bueno, per això li pot dir àcrata, és igual, però em sembla que per aquí no va el camí. Benvingut una mica al club. Vostè estava parlant de... Aquest és un país on evidentment hi ha la cultura de la propietat en relació a l'habitatge, i la cultura del lloguer és poc representativa. Comencem a donar el tomb, perquè és evident, perquè l'accés ara a un crèdit hipotecari, vaja, et passa no la prova del cotó, el detector per totes les parts del teu cos. La part de benvingut aquesta sí que no. Sí, la part de benvingut és perquè vostè està reclamant el tema del lloguer, quan la meva formació ha anat des de fa molt temps reivindicant, i sobretot el tema, hem presentat proposicions no de llei, i tant al Congrés fonamentalment, amb el tema del sobreendeutament. O sigui, limitar el tema del sobreendeutament de les famílies. I tant el Partit Popular com Convergència i Unió com el Partit Socialista Obrer Espanyol no han votat.
vostè està reclamant, escolta, aquí hem de limitar segurament el sobreendeutament de les famílies. Aquí s'ha actuat amb una generositat totalment escandalosa, perquè s'han donat crèdits hipotecaris per sobre del valor de l'habitatge. En tot cas, ara tenen, ara poden solucionar, o sigui, entrarà al Congrés a debat una ILP, en el que està plantejant el tema de la dació en pagament, el que està plantejant una solució a un dels trames socials més importants d'aquest país. Bueno, si tanta sensibilitat hi ha i per tant tanta preocupació, etc., doncs actuï en conseqüència, i no és la primera vegada que va al debat el tema de la dació tant al Congrés. El Parlament també, i el Parlament s'ha posicionat. I hem fet arribar una proposta al Congrés dels Diputats. Clar, sí, receptivitat. Mirin, nosaltres aquest Ajuntament, que ha estat pioner en moltes coses, jo, amb l'últim any i mig, li asseguro que he vist l'evolució de les diferents entitats financeres d'aquest país. Però clar, aquí algú s'ha carregat les caixes d'estalvis, en el paper important que tenien les caixes d'estalvis com un element també de la seva obra social. Se'n recorden vostès de la Caixa de Terrassa? Unim i Unim BBVA? Se'n recorden vostès de Caja Madrid, Bankia, etc.? O sigui, tot aquest procés, Quan estaven intentant negociar el paper que hauríem de tenir justament les entitats financeres com un nivell de responsabilitat amb això, jo he vist passar els que eren una cosa i com han acabat amb una altra. I per tant, s'han desentès perfectament d'aquest nivell de responsabilitat. I han creat organismes d'intermediació, com podia ser l'oficina, etc. No? I segurament que s'ha de caminar molt més. S'ha de caminar molt més en potenciar un parc d'habitatge de lloguer social, tant públic com privat, però hi ha una part importantíssima que ho tenen les entitats financeres. I aquestes, a vegades no saben ni el parc d'habitatge que tenen, a vegades ni actuen amb les pròpies comunitats de propietaris on l'habitatge està desocupat i els problemes que generen justament amb la pròpia velocitat. I, escoltin, vostè parlava del Fòrum Social d'Habitatge, aquest acord que han arribat diferents ministeris de Madrid amb la Federació de Municipis i Províncies, doncs 6.000 habitatges. Bé, benvingut sigui, no sé quants tocaran a Terrassa, no sé, d'aquests 6.000 en el conjunt de l'Estat espanyol, i a per aquí també començarem a treballar. Però aquí hi ha un paper clau. Vostè deia, no, és que aquí hi ha la dificultat del crèdit. Bueno, parlem d'una banca pública, no? Sí, estan intentant, bueno, s'han donat milions i milions d'euros mal gestionats a entitats financeres, a bancs, en principi el FROP, o sigui, en principi doncs, que podien dir que són entitats públiques perquè hi ha diner públic, diner de tots allà, doncs, revitalitzant i dinamitzant el que paper que ha de ser una banca pública com un element d'equilibri amb tot això. Per tant, jo crec que aquí hi ha hagut una mala gestió. I al final, el responsable últim, el que acaba penalitzat de tot això és la ciutadania. Aquell que el van enganyar en el seu moment amb la concessió d'un crèdit hipotecari perquè no se li explicava tota la lletra petita, i podien també parlar d'actuacions de la banca amb les preferents, aquelles preferents que caducaven al 2.500, perquè n'hi ha, perquè existeixen també, doncs al final acaben abocant a la misèria, a la pobresa més absoluta, a moltes famílies i a la precarietat laboral, perquè no es trauran mai més a la seva vida aquest deute. Per tant, políticament, i el tercer gran problema d'aquest país en les enquestes és la política i els polítics, i podíem parlar del que representa els casos... Després d'aquesta setmana ja som el primer. El primer, probablement, no ho dic, perquè de les últimes enquestes on hi ha la credibilitat. I per tant s'entén perfectament la indignació, la mala llet que vostè parlava, i aquí hem de buscar solucions. Hi ha una oportunitat d'or... Però també col·lectivament aquí hi va haver una certa tendència... El problema és que ho acaben pagant els sectors més desafavorits, aquella gent que de bona fe, diguem-ne, van voler accedir al seu... Però també hi va haver, i aquí a Terrassa n'eren exemples, actituds especulatives, no només per part de grans corporacions, sinó a nivell individual, d'aquelles idees de jo compro un pis, el venc de seguida, en dos mesos, aquesta cultura de l'especulació va arribar a arrelar, i això, hòstia, ens ha sacsejat molt els nostres valors. Com s'accepta una dació en pagament a un promotor immobiliari i en canvi a un particular no?
Això és aquest el que no entén ningú. Aquest sí que se li accepta, una dació impagable. La gent s'indigna quan veu. A les grans promotores d'aquesta societat se'ls ha acceptat. Carrer Sant Pere, de Terrassa, vale, per exemple. Vale. Sí, sí. I en canvi, a la família d'un barri que han especulat amb el seu habitatge, que li han col·locat un preu molt per sobre del mercat, amb aquest no, amb aquest se'l penalitza. No, i allò que és el seu pagament a títol individual, no? Els bancs, escolti, que el contracte que es tancaran, la bossa de pisos i cases que tenen els bancs a disposició a la venda, el preu de venda és inferior al deute que tenen o que volen cobrar sobre aquell pis. És a dir, ells han aplicat, han executat un deute amb aquell contracte per 10, posat el cas, i escolti, vostè pagui 10 perquè vam contractar que me'n pagaria 10, i torni'm al pis i encara me'n deu 8, però aquell pis que vostè jo he recuperat perquè no em dona els 10, jo el poso a la venda per 5. No, perquè jo mateix taxava el pis. Exacte. Jo el poso a la venda per 5. És a dir, no ens enganyem, de la realitat al contracte, allò que deia abans, no? De la sensibilitat social i el que diu un contracte i les portes que s'han d'obrir, perquè la realitat és aquesta. No? I en aquests moments, ens agrada recordar el que va dir Roosevelt després de la gran recessió americana, que les que s'han d'ajudar són les persones, directament, no els bancs. Però tampoc ens oblidem que tot el que hem de fer ara és posar parxes. Evidentment, hem d'abocar totes les energies a una prioritat tan absoluta com és l'habitatge, no? I l'accés a una vivenda digna de tots els ciutadans. Però no ens limitem a posar parxes. Mirem quina és la situació actual que provoca això. Parlàvem de reformes legislatives. Hi ha una reforma laboral recent a Espanya que està abocant a situacions més fàcils de posar gent a l'atur que provoca que automàticament afecta en cadena, doncs aquella persona no pugui correspondre amb els seus deutes. Una valoració parcial que fa vostè. No, i en canvi, en matèria de l'atur no s'ha incrementat l'atur. Posem mesures de reactivació econòmica d'una vegada. En matèria d'habitatge. Posin vostès, senyors de la Generalitat, senyors de Madrid. Quan diu senyors de la Generalitat no miri a mi. No, que ja has mirat a l'esquerra. Però sí, ara que pares a la Generalitat puc mirar a l'esquerra. Totalment. Senyor Turmo, han eliminat vostès la reactivació econòmica. Posin mesures que ajudaran. Les subvencions que donava com a govern de l'Estat, com a govern de l'Estat. Acaben d'eliminar vostès ara les subvencions i ajuts que donaven als pisos de promoció i de protecció oficial. Eliminat. Senyor Pérez, estem tots d'acord amb el problema i en què, d'altra banda, ha de fluir i s'ha de facilitar l'accés al crèdit. Posem-nos d'acord. Ara no parlo a nivell de Terrassa, que segurament potser seria més fàcil, a nivell, en aquest cas, de Congrés, que les formacions polítiques arribin a un gran pacte sobre temes d'habitatge en aquest sentit i sobre reformes legislatives. Perquè això des del govern del Partit Popular s'està oferint aquesta possibilitat d'anar de la mà, que és el que ens reclama la ciutadania, i després sempre ja hi tornem amb els plantejaments partidistes de cada banda, uns que estimen més cap aquí. Home, si anem avançant, si a més, abans ho comentava, l'àmbit judicial, que aquí penso que està per davant de les normatives i que els jutges estan tenint unes reaccions molt interessants a l'hora de dictar sentències, doncs prenem aquesta base i posem-nos tots d'acord, però per consensos és necessari sempre que les parts cedeixin. Des del Partit Popular hem fet alguna reforma que s'acosta restrictiva, que no arriba, fins ara que no es mai pot beneficiar cap govern havia ningú, impulsat cap normativa que regulés la dació en pagament. Que és la que ho ha fet el govern del Partit Popular. Sospito que és la que li van acabar redactant les entitats financeres. Sospito que és la que li van acabar redactant les entitats financeres. Suposo que li sap greu no perquè és un govern dels que vostès qualifiquen de dretes. No. El que m'hagués agradat és que això hagués format part per aquesta conceptualització hi ha qualsevol reforma que s'impulsi ja no està ben vista. Però quan vostès ara podem fer servir retrovisor, quan vostès eren els titulars del Departament d'Habitatge, que van deixar una quantitat d'habitatge pendent d'ocupar, recordem que l'any 2010 la Generalitat tenia 4.000 habitatges de titularitat de la Generalitat. Vostè agafa una dada interessada. Propis de la Generalitat que van ser incapaços de posar... Interessada, agafa una dada interessada. Però parlem concretament de Terrassa. Digue'm la de l'Agència. La de l'Agència de l'Habitatge. Ara, doncs miri, menys ens situaríem a l'entorn de 500. No ho sap. No, i tant que ho sé. I tant, perquè és de les primeres mesures que pren el conseller Recoder, que és posar al mercat justament... Les subvencions, els ajuts, perquè no els han mantingut, s'han eliminat. No, no els han mantingut.
tingut bàsicament perquè vostès ara en sortirà van, amb el debat van de sempre, plantejar, vostès han tibat més del braç van, de la màniga, van, vostès el deute que sí, clar, ara, no, ja m'hi ha adelantat, van fer, van fer una perquè promoció. Pres, ja m'hi ha pres el discurs. 80 milions, ja sisplau. No, però parlem de Terrassa, si em permet. El problema és quan la societat municipal d'habitatge és justament víctima de tot plegat, i en aquests moments nosaltres tenim una societat municipal d'habitatge amb un volum important d'habitatge buit, que en aquests moments el preu que oferim protegit... Expliqui-ho tot. Sí, sí, ho explico tot. No, però aquest és un problema. Jo estic descrivint. No s'exciti abans, ara. No, estic descrivint. Què vam proposar nosaltres, i per això vam convocar un ple extraordinari per parlar de política d'habitatge, d'agafar els dos elements. Una societat municipal d'habitatge que té, diguem-ne, està molt pressionada per crèdits amb determinades entitats financeres, i entitats financeres que tenen un volum molt important d'habitatge pendent de col·locar. Nosaltres el que plantejàvem és posar en valor els dos elements, combinar els dos elements. Per una banda, que aquestes entitats financeres, diguem-ne, relaxessin la seva pressió sobre el crèdit que té contret a su mateixa, i per altra, doncs això, negociar, doncs aquesta, perquè els nostres espectadors sàpiguen que en relació a aquest tema estem prenent mesures, estem avançant justament per resoldre aquest problema, perquè el que és inaudit, i quan més, la ciutadania no acaba d'entendre res, és que no ho posen gens fàcil. Quan la societat municipal d'habitatge continua tenint un parc important d'habitatge buit. I és més. I això és el que no. Per tant, nosaltres també hem estat víctimes de tot aquest procés. I no estic imputant res a ningú, simplement estic descrivint quina és la situació concreta que hi ha a la nostra... La polítiques públiques d'habitatge públic... A la nostra ciutat. Que és el que es va fer fa 10 anys enrere. I aquest va ser un instrument, la Ciutat Municipal d'Habitatge, un instrument que inicialment no li costava un euro a l'Ajuntament. Un instrument que servia per fer promoció... És un dels prats negres que tenim, grans. Com moltes promotores privades que van caure i els hi van acceptar... Aquesta lectura és que es va produir... No és adequada, i jo penso que per aquí s'equivoca, senyor Pérez, de fer la referència de fins ara no ens ha costat res la Ciutat Municipal d'Habitatge, si ara ens costa alguna cosa... No. La cosa és que no ens costi res. El que estiguin és intentar continuar amb l'instrument per poder fer polítiques d'habitatge públic. I és veritat, evidentment tenim un deute significatiu i important amb entitats financeres, i hem de cobrir el pagament d'aquestes deutes hipotecaris, però continuem i volem mantenir el patrimoni que té la societat i volem continuar fent polítiques d'habitatge. I probablement haurem d'entrar en aquest parc que vostè deia, doncs, a intentar buscar fórmules d'habitatge públic per al lloguer social. Però el més significatiu, el més important, és el privat. El privat, que molt d'ell està en mans d'entitats financeres. Sí, sí. Més intervencions? No, ja deia això, que sap greu que vas avançant en un tema i sempre el senyor Rull ja posa el retrovisor i ja treu allò de... Quan ja demostra una mica la dinàmica... No, jo constato... Bueno, ara acabaré. Urbi et Orbi també fa gràcia. És el torbi, senyor Aguado. Un estiu de la virginitat absoluta i em dedico a donar lliçons a tothom. Jo li he tret a sobre de la taula iniciatives legislatives que vostès no han recolzat. Ho tornem a intentar, senyor Aguado. Torno a provar-ho, tornem a repetir. No, allò, rebobinem. No, a mi el que em sap greu és que, bueno, que s'intenta doncs avançar en un tema, com dèiem, que he dit al principi, no, que és bo que en temes d'aquests que detectes debilitat social en temes de crisi, doncs majoritàriament els grups de l'Ajuntament ens posem d'acord, i quan arribem a un cert debat, automàticament el senyor es posa el retrovisor i tornem a aquestes diguem-ne, males solucions que ens té acostumats el govern de la Generalitat. O és per l'herència o és per culpa de Madrid. Vull dir, a l'hora de portar solucions, tornem a posar el retrovisor quan es parlava de social, ja s'ha posat el retrovisor. Imagini's. Envers les xifres de l'anterior govern. Perquè tot té una causa, tot té un origen, senyor Guado. Escolti'm, l'origen. Quantes vivendes públiques va construir Convergència i Unió en els seus primers 23 anys? Tot té un origen. Senyor Rull, quantes vivendes públiques va construir Convergència i Unió en els seus 23 anys? Quants barris de... No, contesta. Quants barris de Dixa té, Terrassa? Escolti'm, quants barris de Dixa té? Quantes vivendes públiques? Cantusell li sona com a concepte, com a barri. Com a barri, a Terrassa. Justament Terrassa ha sigut dels municipis que s'ha beneficiat de més habitatge públic i de rehabilitació d'habitatge que existia. No, no,
una cosa és i de rehabilitació d'habitatge que existia. Quina part de la llei de l'habitatge? Li sona Can Jofresa, li sona Vilardell, li sona Montserrat, li sona el Pla del Bonaire. Sí, Vilardell s'ho imputa sovint com a habitatge públic de la Generalitat. No, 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 no. Li estic dient rehabilitació de polígons que van permetre posar en valor un parc d'habitatge que estava absolutament malmès i que estava absolutament deteriorat. I la responsabilitat vol dir que és del tripartit d'això. Del tripartit de què? No, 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 no. O sigui, no, no, estem parlant dient... dels 23 anys de govern del president. Del president Pujol. Del president Pujol. Del president Pujol. No, no, no. És una prioritat, això havia de ser una prioritat. Ho era una prioritat, però no critiqui la construcció de vivenda social directament. Però qui critica la construcció? Vostè, abans, 4.000 habitatges. No, home, no. No, no, aquests eren 4.000 habitatges, molts que estaven a Can Jofresa, que estaven als polígons de Dixa, i que existien, no eren habitatge nou, era habitatge públic pendent de col·locar. La construcció d'habitatge nou. Vostè aquí barrejat, què es diu allò? Xurres com menines, es diu en castellà? No, vostè ja m'ha entès. He fet una mena de tombarell aquí. Quina part de la llei d'habitatge, la llei Òmnibus va eliminar? Aquella que actuava justament amb l'habitatge desocupat, amb l'habitatge buit. Sí, sí. Aquesta l'han eliminat o no l'han eliminat amb la llei Òmnibus? Formava part de la llei d'habitatge. Si l'haguessin pogut aplicar, hagués solucionat una part del problema. Quina habitatge, part? Habitatge que està en marge d'entitats financeres. Quin paper poden tenir els ajuntaments per pressionar això? La disciplina urbanística? Fixi's quina proposta de resolució vam presentar nosaltres. Sí, sí, sí. No, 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 perdona. I quins dubtes hi va haver per part? Doncs, compartida en molts casos. El que es tracta és d'avançar. Evidentment. Aquí també hi ha una responsabilitat important amb les polítiques d'habitatge que ha de fer la Generalitat i les que ha de fer el Govern Central també. O és que la competència l'ha de tenir les administracions locals? No, ni molt menys, ni molt menys, al contrari. Però els recursos, en un determinat moment, que havien de venir transferits, simplement no van arribar. I aquest és el problema, que hem quedat aquí encallats absolutament tots. Vostès consideren que com a administració local tenen prou eines per fer front a aquesta situació? O voldrien disposar de més instruments que els permetessin actuar sobre el terreny? Perquè vostès, en el fons, els ajuntaments són els que més bé coneixen la situació. Un ajuntament no pot ser una ambulància permanent. O sigui, a part que no tenim eines, com deia abans, s'estem convertint en ambulàncies permanents, en centres d'urgència social, i ho fem amb molt de gust, i estem abocant els pocs diguem-ne, recursos que tenim. Les eines són les que estem aplicant a través d'ajuts, a través de d'assistència directa a les persones que automàticament, sobretot pel que fa als desnonaments, no? Vull dir, vetllar per això. Però estem fent d'ambulància, estem fent de servei d'urgències. Les eines, ja dic, les eines directes no les tenim els ajuntaments. Haurien de facilitar que més de l'administració. Estem parlant de masoveria, potser una gran llei de masoveria a nivell de Catalunya en seria factible, no? En quant a dir, escolti, marquem uns paràmetres, marquem uns lloguers socials, una gran llei sobre habitatge a Catalunya poder seria la solució recollint els diferents... però una gran llei adequada al segle XXI, pensant en els problemes reals, no deixant que els ajuntaments anem posant parxes, anem buscant solucions i criticant si tenim vivendes d'habitatge públiques buides. No, realment, però clar, això des de l'administració local ens hem de limitar amb els pocs recursos que tenim, amb les deutes acumulades que tenim d'altres administracions, en aquest cas de la Generalitat, intentar diguem-ne, atendre les ferides socials que la societat d'avui dia viu. No podem regenerar ni reactivar l'economia més enllà d'aquelles pròpies iniciatives municipals, com comentàvem abans. No som autors d'una reforma laboral, però sí que som defensors, en aquest cas, els partits que governem, i parlo, podem, amb el senyor Pérez, d'aplicar una dació en pagament com a primer pas a redescobrir una justícia i una pràctica més justa i social amb el tema d'habitatge. En tot cas, s'impulsen des del govern les reformes que s'entenen necessàries, que es poden compartir o no, i que busquen precisament, entre altres qüestions que vostè abans referia, la reactivació econòmica, la recuperació econòmica i generar ocupació, i en aquest sentit de donar d'una manera general per tot el país, per tota Espanya, les mateixes condicions perquè es produeixi d'una manera paral·lela a totes les comunitats. Però respecte a la seva pregunta, jo aniria més enllà, no em centraria només en l'habitatge. Jo penso que ens hem de replantejar tema de competències a nivell tant autonòmic com a nivell municipal com a nivell estatal d'una manera molt més global, i en el cas dels municipis tots som coneixedors dels serveis impropis que es desenvolupen des de molts ajuntaments i que suposen un cost que no està finançat. La nostra màxima preocupació, i sempre des del municipalisme que hem defensat, és garantir aquest finançament respecte a aquelles actuacions o serveis que es presten des de l'ajuntament, una mesura que moltes
moltes ocasions està mal vista des de la comunitat autònoma, no? Per dir-ho d'alguna manera, en quant a si les competències se'n van cap a l'àmbit local, perquè els recursos anien cap a l'àmbit local i els volen gestionar. És allò de la centralitzat que critiquen si Madrid és centralista, però llavors és centralista Barcelona. Que Terrassa va ser el municipi aquí, de Catalunya que va donar més llicència de nova construcció. I, per tant, quan hi havia el boom, aquesta ciutat, i el govern municipal entusiasta, aleshores sí que sobrava. Que tenim un minut, que no m'ha deixat acabar. Per nosaltres l'important és... Per aquí plora les criatures. Que acaba de dir que és cert, hauria de dir que era la ciutat que més creixia demogràficament. Per aquí plora la criatura. Vostè ha dit una part del titular. Digui també l'altra, la que més creixia demogràficament. I segon element. Vostè deia, els municipis no legislen. Per tant, no poden marcar ni grans polítiques laborals, ni de promoció econòmica, etc. Els municipis, i ho he dit alguna vegada, malauradament en aquest moment, són víctimes de les polítiques que fan d'altres administracions, dels retalls que fan altres administracions, però ens convertim també a la vegada en els boixins, perquè apliquem aquestes polítiques. No cal una reforma de l'administració. La reducció d'aportació a l'escola. Senyors, no tenim temps per més. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació i esperem que més enllà de les lògiques discrepàncies de partit sàpiguen treballar plegats per tal de trobar solucions a una de les problemàtiques que més preocupen i angoniegen els ciutadans. Gràcies i fins a una altra ocasió. I a tots vostès també, gràcies per la seva atenció.